Hola, què tal? Com esteu? Espero que molt bé. D'ençà que vam pujar l'últim vídeo Vincles, parlàvem d'aquelles vacances tan esperades, de les persones que les teníeu planificades i de les que no ho teníem tan planejat. En tot cas, espero que les vacances que tinguéssiu planificades us hagués sortit rodó i dels que no ho teníem tan planificat les haguem gaudit de la millor manera possible. També vam parlar d'aquells espais tan necessaris, almenys per mi, d'avorriment, per fer servir la imaginació. Si us soc sincera, jo no n'he tingut gaires, però els pocs que he tingut els he aprofitat, i molt. Molts m'heu preguntat si amb Vincles continuo endavant. Doncs sí, és un propòsit d'any que vaig tenir per donar llum a projectes de gent que m'envolta i saber com els han desenvolupat. I sí, continuo endavant. Moltes m'heu preguntat pel tema de la vergonya, que si no em fa vergonya sortir, parlar i pensar que algú se n'en pugui enriure. De veritat que tant de bo pogués fer monòlegs d'humor per poder fer que la gent se n'enrigui. Ojalà, tant de bo, perquè riure és molt sa. Per altra banda, penso que si una persona se n'està enriguent d'una altra que ha sapigut tirar endavant allò que el fa vibrar, posar-se davant de la càmera, tenir la valentia de, de treure's els perjudicis i fer-ho, parla molt més de les mancances, de les pors d'aquell que s'estan rient, que no pas del qui se n'enriuen. Així que Vincles continuarà donant llum a aquells projectes de persones que han sapigut tirar endavant allò que els fa vibrar. I alguna coseta més. A veure si aprenc a fer monòlegs de riure i algun monolet així graciós pengem, però hi ha alguna cosa que a veure si sé transmetre de la millor manera possible. Així que Podcast Vincles sumarà cosetes i continuarem gravant, continuarem parlant per poder compartir, ja sigui per riure o per aprendre. Així que fins aviat.